que avui falta molta gent, aquí hi ha molts voluntaris i aprenents que no han pogut venir. Quan cridem les parelles ara, ho veurem. Dilluns 22 de juny a l'aula Pasqual Oller es va celebrar la cloenda del 7è voluntariat per la llengua a La Palma. Aquesta edició, iniciada el mes d'abril i desenvolupada durant 3 mesos, va comptar amb la participació de 9 parelles, la gran majoria pertanyents als cursos de català de l'Ajuntament de La Palma. L'acte, presentat per la Marta Serra, responsable del Servei Local de Català de La Palma, va comptar amb les intervencions de la Susana Fort, regidora d'Ensenyament de l'Ajuntament de La Palma a la passada legislatura, i de l'Imma Pagès, directora del Centre de Normalització Lingüística Can Ametller. Té importància perquè és un programa que ajuda a potenciar la llengua, aquest és obvi i evident. Però té una altra importància, que és aquesta, com les persones es solidaritzen amb les altres persones que arriben o que fa molts anys que han arribat, o sigui, arriben, vull dir, que acaben d'arribar, o ja fa anys i anys que estan aquí, però que no parlen el català per molts motius. Els que acaben d'arribar és evident, però els que ja fa anys que són aquí, doncs tots també sabem el per què, no? No tenen ocasió, el seu entorn és complicat com per fer servir la llengua. Doncs es troben una persona d'aquí que agafa i dedica una hora a la setmana del seu temps personal a ensenyar-li a parlar català. Això és fantàstic perquè a partir d'aquí doncs es creen els vincles, s'ajuden uns als altres, els mateixos catalanoparlants es treuen prejudicis a l'hora de conèixer gens d'altres països, aprenen l'un de l'altre, perquè un aprèn català i l'altre aprèn tantes coses de l'altra persona i del país d'on ve. I la veritat és de la riquesa d'aquest programa, de la importància, ja t'he dit, evident per la llengua, però també evident per les persones. I també potser hi ha una tercera qüestió, que és doncs donar aquest petit pas, sobretot pels aprenents, de perdre la por, no? Exacte. Aleshores, com que estan amb una altra persona que els ajuda i van fent amistat, ja perden la vergonya, que diguem, la vergonya d'equivocar-se, no? I llavors es deixen anar més, ja agafen confiança i es deixen anar més. Potser en un altre context d'anar a comprar o d'alguna cosa així costa més perquè penses que m'equivocaré, però amb el teu voluntari et pots equivocar perquè ell t'ajudarà i et dirà mira, fes-ho millor, i fins i tot surts del context de la classe, perquè encara que també sigui amb un grup de gent que està com tu del mateix nivell, també et fa com una mica també de vergonya quan hi ha més gent. En canvi, aquesta intimitat que reporten les parelles és molt interessant. Jo vinc de França. Ah, sí? Sí. Fa 10 anys que visc a La Palma. És la teva primera vegada que participes al voluntariat. Sí. Primer de tot, per què t'has decidit aquest any? Pues fa un any i mig que fa el curs de català i per practicar és millor de fer aquestes coses. I què t'ha semblat? Bé, molt bé, molt bé. El que passa és que hay que trobar el temps per fer-lo, però està bé, molt interessant. Hem anat a caminar per el camí del Raura, a la muntanya també, per una hora i mig cada setmana. El Miguel Ángel Fletxa i el Manel Carrasco, que hi ha el Miguel, que pot sortir. Aquest any el voluntariat per la llengua a La Palma ha comptat amb la participació de persones de països com la Xina, el Japó, Paraguai, Colòmbia i França, i d'indrets d'Espanya com l'Aragó, Galícia i Múrcia. La seva predisposició a participar en el voluntariat per la llengua de ben segur que els facilitarà la integració a la societat per la via de la llengua.